escolta'm, el vídeo de l'unboxing molt bé, no? M'ha agradat molt, eh? Sí, semblàvem influencers, eh? Sí. Fins i tot celebrities. Ai, celebrities. Escolta'm, te'n recordes allò que ens va passar l'altre dia? O si no és fake, eh? No és fake, de veritat, explico. Allò quan estàvem parats a l'estop. Sí, hi havia una senyora al costat, com escoltant així música random, i ens va aturar i ens va cridar com una paparazzi, no?, d'aquests. Era una follower. Sí, era una follower. Sí, era una follower nostra. O sigui que ens va fer molta il·lusió. De veritat, perdoneu l'espam, però és que nosaltres sempre, vull dir, ens agraden les coses trendy, però sempre des del fair play, no? I de veritat tenim unes històries per fer-ne un podcaster, ja sabeu, eh? Sí, de fet, a vegades gairebé ens diuen que som com uns coach, no?, amb aquest tema, però el problema que tenim és que el naming sí que hi és, no? El naming així, llengua ferits i tal, però ens falta el tema branding. El tema branding, sí, és veritat. Desenvolupar una miqueta més la nostra identitat. Sí, perquè és que tenim molt poc staff. Home, només som 2. I clar, hauríem de pensar-hi per muntar ja fins i tot una startup, no? Sí, el que passa és que necessitem cash. Potser un sponsor ens podria ajudar. Però aviam, una pregunta. A l'staff, qui seria el boss? El CEO? Series tu? No, tu o jo, és igual. D'acord, seríem 2, eh? Sí, però un moment, perdona, és que estem explicant tot això i jo crec que avui hauríem de fer un vídeo que era... No ho recordo. Sí, sobre els anglicismes. Els anglicismes, sí, és que els catalans... A mi, de veritat, és que em fa molta ràbia, perquè, de veritat, és que es fan servir cada cop més anglicismes. Jo no ho entenc. El que passa que jo t'he de ser sincer que ho havia de preparar i no se m'han apuntat. No has preparat? No has fet el PowerPoint, els slides per explicar aquest concepte? El brainstorming que havíem de fer? Fem un brainstorming, jo et diria, més que un brainstorming, què et sembla si fem un workshop, tot fent un brunch, i a veure si se'ns acut alguna cosa, perquè és que ara no sé, no... I a més, hauríem de parlar amb gent més jove, no? Perquè potser nosaltres som una miqueta boomers, no? Perquè nosaltres intentem sempre fer servir cada cop menys anglicismes. Però tu vas molt fashion, Perdona, ja sé que ara... Perdó, però és que trobo que vull dir, ets boomer, però vas fashion. T'agrada molt? Sí. Això és molt trending topic, a les xarxes. Sí, és que diuen que el rotllo Stripes va molt bé. Vull dir que agrada molt. És igual, deixem estar el vídeo aquí, anem a preparar tot això i ja està. D'acord. Doncs en farem un altre vídeo, però ho fem aquest weekend, no? Sí. D'acord, perfecte. Som-hi. Que hem de salvar la llengua catalana, no fem servir anglicismes, No, ok. Sí.